haurem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Haurem pogut viure el que havíem somiat, sense res més que una guitarra entre les mans. I no hem mirat enrere mai. Hi ha nits que encara ens pesen, però no hem deixat de caminar. Que tot et vagi bé. A mi em fa feliç que els nens i nenes em diguin que em trobaran a faltar. El que més ens agrada a nosaltres És passar temps amb la família i els amics, però també ens agraden petites coses, com per exemple fer bogeries, viatjar, cantar, fer esport, jugar amb el meu germà. A mi em fa feliç que les nenes i els nens es fiquin crema de sol i gorra. A mi em fa feliç quan els nens i les nenes me fan polseres i massatge. El que em fa més feliç és estar amb la família i els amics i jugar a esport. A mi el que em fa més feliç és estar amb els meus germans, fer excursions i jugar a bàsquet. A mi el que em fa més feliç és estar amb la família, amb els meus amics, jugar amb el meu germà i jugar a la pelea. A mi el que em fa més feliç és estar en l'estiu. A mi m'agrada de tot és anar a la muntanya per l'estiu, estar amb els meus amics i amb la meva família. El que més em fa feliç és estar amb les meves amigues, les de l'escola, les del poble. A mi em fa feliç arribar a l'hotel a peu. El que més feliç em fa és estar amb les amigues, estar amb la família, tocar el meu instrument, que és el violí, i fer qualsevol cosa relacionada amb el grup sardanista Montserrat. Una de les coses que més em fa feliç són les vacances d'estiu. Anar a la platja, a la muntanya i sobretot anar de colònies. Una cosa que em fa feliç és anar amb les amigues, al cinema, al parc, etc. A mi em fa feliç que es posin pantalons llargs sense preguntar si poden pirata o 3/4. A mi una de les coses que més em fa feliç és practicar el meu esport preferit, que és el patinatge. I és estar amb la família i amb les amigues. A mi una de les coses que més em fa feliç són les activitats artístiques. Dibuixar, pintar, tocar el meu instrument i fer activitats amb les sardanes. El que m'agrada més és estar amb la família i els amics, així és com ho passo més bé. El que em fa més feliç és compartir bons moments amb la família i amb els meus amics. A mi em fa feliç que a l'excursió no em preguntin 50 cops quan queda. El que em fa feliç és passar bones estones amb els amics i moments inolvidables amb la família. El que m'agrada més a mi és passar bona estona amb els amics i m'agraden les motos i la família també. El que m'agrada més és estar amb la família, amb el meu gos i compartir emocions amb els meus amics. El que m'agrada més a mi és compartir secrets amb els amics, jugar amb la família i passar-m'ho bé i, sobretot, que el Marc m'enganyi. Fa feliç que es canviïn de roba cada dia. I anar de colònies! A mi em fa feliç que em diguin monitora en lloc de professora. El que més ens fa feliç és estar amb els amics i les amigues i amb la família. A mi el que més em fa feliç són els raviolis de ma mare i les rialles. A mi el que més em fa feliç és la música i pàdel. A mi el que més em fa feliç és jugar a vòlei i ballar. A mi el que més em fa feliç és jugar a vòlei. A mi el que més em fa feliç és estar amb la família. A mi el que més em fa feliç és ballar i la música. A mi em fa feliç que no em regategin el menjar que tenen al plat. A mi em fa feliç que els nens no preguntin què farem després. A mi el més bonic de la vida és viure i somriure. Jo crec que el més bonic de la vida és ser feliç i ajudar els altres. Jo crec que el més bonic de la vida és el companyerisme i l'amistat. A mi em fa feliç que els nens i les nenes no estirin pets a totes hores. Per mi, el més bonic de la vida és compartir estones amb els amics. Jo crec que el més bonic de la meva vida és estar amb la meva família. Per mi, el més bonic és compartir històries i moltes coses amb els amics. Per mi, el més bonic de la vida és compartir històries i no enfadar-se amb ningú. Per mi, el més bonic és estar feliç. Per mi, el més bonic és estar amb els amics de l'escola. A mi em fa feliç que els nens i nenes dormin fins que sona la música. A mi m'agrada jugar amb els amics a futbol i a la meva Nintendo Switch.
I a mi també m'agrada estar amb els amics, jugar a futbol i estar amb la meva família divertint-nos fent coses molt xules i com anar amb bici. A mi m'agrada molt fer natació, que és el meu esport, i m'agrada molt jugar amb la meva germana i estar amb la família tot el dia. I em fas feliç estar amb la família, jugar a futbol, que és el meu esport preferit, estar amb els amics i divertir-me molt. A mi em fa feliç que els nans i les nanes siguin més ràpids. M'agrada molt estar amb la família, poder llegir, poder jugar a Lego i poder jugar a handball i anar en bicicleta. A mi m'agrada, me diverteix jugar a futbol, estar en el centre i quan me toquen visites amb la meva família. A mi em fa feliç que els nens i nenes m'abracin per sorpresa. A mi em fa molt feliç quan l'equip de monitors i monitores està superatent a totes les reunions de la nit. A mi em fa feliç que els nens i les nenes triguin els pelàticos de les dutxes. A mi em fa feliç la família perquè me cuido molt bé i me diverteixo molt amb ella, i amb els amics perquè també em diverteixo molt i juguem. Les coses que em fan més feliç a mi són la nòvia, els amics, la família, ja que són molt importants a la meva vida. Soc molt feliç quan els nans pentinen gespa. A mi el que em fa realment feliç és passar les estones amb la meva germana, mirar alguna sèrie, o també m'agrada molt veure els partits amb la meva família. I una de les coses que més m'agrada és anar a fer atraccions, sobretot amb el meu pare. A mi el que em fa feliç a la vida és anar de viatge amb la meva família, perquè així tinc una vida d'experiències. Jo soc feliç quan els acampats i les acampades no em fan repetir les coses dues vegades. A mi el que em fa realment feliç és estar amb la família, perquè estar amb mi sempre que ho necessito i els moments més difícils, amb els amics, perquè m'ho passo molt bé amb ells, i els esports, m'agraden molt les motos, i ja està. Ei, a mi el que em fa feliç és acabar l'inventari abans de les 6 del matí. A altres ens fa feliç compartir moments amb la família. A mi em fa molt feliç tindre tota la col·lecció de l'August dels monstres, que són uns llibres perquè m'encanten els monstres. A mi el que em fa feliç és fer tornar a netejar els plats dels nens que no netegen els plats. A mi em fa molt feliç viatjar. A mi em fa molt feliç compartir les meves coses amb les meves amigues. A mi em fa feliç estar amb la gent que val la pena. A mi em fa feliç anar a parcs d'atraccions amb els meus amics i amigues. A mi em fa feliç anar a viatjar amb els meus amics i amigues. A mi el que em fa feliç és arreglar les coses que donen per perdudes. A mi em fa feliç dibuixar, viure al camp i tenir molts cosins. A mi viatjar, anar a l'institut i ni que estudio poc, pues treure bones notes. A mi me fa feliç sentir-me afortunada i acompanyada. A mi em fa feliç la família que m'ha tocat i reunir-me amb ella. I a mi em fa feliç treure bones notes. I bueno, a totes ens fa feliç tenir una bona família i amics i també venir a colònies.